Els llums populars a casa nostra. Llums amb història berguedana. Els llums que podeu veure en aquest apartat són especials perquè han format part de l'activitat minera del Berguedà. Aquest espai està reservat per mostrar simbòlicament la vinculació minera de la nostra comarca a través dels llums que els miners i familiars han guardat a casa seva en record d'aquest món. L'espai és obert a tothom que hi vulgui col·laborar exposant un temps al llum de la seva família i compartint la història que guarda amb totes les persones que visiten el museu. El llum Rava a Catalunya. Els llums Rava van ser presents a totes les mines catalanes perquè eren molt econòmics, i això també els va fer populars per il·luminar esglésies, magatzems i habitatges. El seu ús va ser tan generalitzat que fins i tot el llauner i inventor manresà Narcís Serramalera Camps, 1849-1910, en va patentar un model propi per a mines l'any 1901. Narcís Serramalera Camps. Autor de tota mena d'invents, Serramalera va iniciar-se com a fabricant d'estris de llauna i va continuar en la indústria de llauneria familiar situada a la plaça Major de Manresa. A la dècada de 1880 va fer el salt industrial a Barcelona, juntament amb la família de la seva esposa, Dolors Abadal. A finals del segle XIX, la fàbrica de Serramalera i Abadal va assolir un prestigi màxim amb la visita d'Alfons XIII a les seves instal·lacions. I la presència dels seus productes a l'Exposició Universal de Barcelona de 1888. Un any abans havia estat nomenat director del Centre Foment Industrial Metal·lúrgic. Fou l'autor del Mestre per si mateix o Estudis pràctics, curs de geometria i resolució gràfica de multitud de problemes, indispensable per a llauners, lampistes, calderers i manyans, el qual va ser traduït al francès l'any 1893. La mina Esteve, 1904. La mina Esteve, o mina de la Frau, està situada a una altitud de 876 metres, a la dreta del torrent de la Frau, entre les mines de Sant Josep i Alfons. Es va començar a explotar el 1881 i deu el seu nom als germans Esteve, Ramon i Josep Saladrigas, accionistes de l'empresa Ferrocarril i Mines de Berga, que va subcontractar l'explotació de la mina i la construcció del ferrocarril a la Garaveti, Bellino, Bobbio i companyia, entre els anys 1885 i 1888. La modernització de l'explotació amb la introducció de ventilació accionada per electricitat fou una iniciativa de José E. de Olano, que a partir de 1893 va esdevenir el propietari de les mines dels termes municipals de Cercs, Fígols, Vallcebre i Guardiola de Berguedà.